Segons lateral del mig, laterals de davant, darrere, tothom a la pinya, escaleta preparada, pere amunt. Tercers dents, tercers laterals, no obert, segon amunt. Julia, ¿qué tal? Se abrí que es por aquí, el Pere Pilla, sisplau. Vale. Comencem a carregar força, poc a poc. A veure, estàs bé? Aquí, molt bé, està molt bé, dret. Bueno, és l'únic. Aquí és el drama. Aquí és el drama. Aquí és el drama. Aquí és el drama.